Ara mateix és prou fàcil preocupar-se pel futur del planeta a causa del bombardeig constant de notícies existents sobre la crisi, la contaminació, el canvi climàtic, més encara si estàs atrapat en un embús de trànsit. Et sents impotent? Canviar els costums pot marcar la diferència. Per exemple, practicar la mobilitat intel·ligent, és a dir, caminar, anar en bicicleta o combinar transports pot millorar la nostra vida, el futur dels nostres pobles, viles i ciutats i de la societat en el seu conjunt. La mobilitat intel·ligent també genera ocupació i creixement. Les empreses de transport públic donen treball a uns 2 milions d'europeus i aporten fins a 150.000 milions d'euros anuals a l'economia de la Unió Europea. Al mateix temps, s'estima que el sector de la bicicleta ja dona ocupació a 650.000 persones a temps complet. Si dupliquem el nombre de persones que opten per la bicicleta, la xifra de llocs de treball del sector podria superar el milió. Els vianants, els ciclistes, els usuaris del transport públic milloren l'economia local perquè solen ser més fidels al comerç local que els conductors. Únicament els ciclistes gasten 111.000 milions d'euros en negocis locals cada any. La mobilitat intel·ligent també és més sana, millora la qualitat de l'aire i estimula l'activitat física, la qual cosa pot estalviar a la Unió Europea més de 80.000 milions d'euros en sanitat. Els costos per a la salut i l'economia de la falta d'activitat s'evitarien si tots els europeus caminàrem o passejàrem en bicicleta una mitjana de 20 minuts cada dia. Altra dada important, els ciclistes solen viure 2 anys més i se solen prendre un 15% menys de dies de baixa laboral. I no s'ha d'oblidar del sector informàtic, que es beneficia del desenvolupament constant de tecnologies com les APPs de mobilitat. És hora de pensar a invertir en el transport sostenible. Tria la mobilitat intel·ligent per tal d'enfortir la nostra economia.